Molt bé, doncs aquests són els premiats aquest any, metges i metgesses compromesos amb els valors del professionalisme i que són el testimoni del present i del futur de l'ideari aprovat el dia 10 de novembre passat pel Congrés de la Professió Mèdica. Dono la paraula a la doctora Sònia Mirabet perquè llegeixi el text escrit d'aquest Idiari dels metges catalans, que és la declaració de Girona. Puja a l'escenari, sisplau. Bona nit. Els metges, des de la nostra vocació de servei i des del compromís amb els pacients i les persones, estem disposats a fer front a tots aquests reptes i volem fer palesa la voluntat de renovar el nostre contracte amb la societat. Per això, un cop reunits durant el tercer congrés de la professió mèdica de Catalunya, declarem, primer, les persones són al centre de la nostra atenció i de la nostra vocació professional, Creiem fermament en els vincles de confiança amb els pacients, sobre la base del coneixement científic, el respecte i l'empatia. Volem compartir amb ells les decisions que afecten la seva salut i ens comprometem a acompanyar-los, especialment en els moments de més incertesa i en les situacions de final de vida. Segon, ens reafirmem i ens identifiquem plenament amb els valors del professionalisme, l'honestedat, el compromís, l'altruisme la integritat, l'autoexigència, la feina ben feta i l'excel·lència. Alhora, també fem nostres valors emergents, com el lideratge, el treball en equip, la capacitat de gestió i d'adaptació i el retiment de comptes. Tercer, defensem models organitzatius que garanteixin la continuïtat, la qualitat i la seguretat en l'atenció a les persones, que facilitin la col·laboració entre professionals, centres i àmbits assistencials i que afavoreixin la recerca i la innovació. Quart, creiem en el treball en equip entre diferents professionals sanitaris, socials i comunitaris. Estem convençuts que és la millor manera de donar una resposta integral a les necessitats de les persones i de fer front als reptes que es deriven tant dels canvis socials com dels nous coneixements científics i dels constants avenços tecnològics en medicina. Cinquè, estem disposats a mantenir actualitzat el nostre codi de deontologia, referència principal dels nostres actes, per tal de donar resposta als dilemes que ens plantegin la societat, la ciència i la tecnologia. Sisè, ens exigim mantenir l'excel·lència al llarg de la nostra vida professional. Per això, ens comprometem a formar-nos de manera contínua i acreditar periòdicament la nostra competència. 7 Ens comprometem a vetllar perquè la formació dels futurs metges sigui excel·lent, tècnicament i humanísticament i perquè incorpori àmbits com l'ètica, la comunicació, la salut global i la gestió clínica, entre d'altres. Vuitè Volem decidir amb autonomia i participar de manera més activa en la gestió dels centres sanitaris. Volem liderar projectes de futur i fer-ho amb els recursos necessaris. Novè. Necessitem exercir en entorns organitzatius i laborals que promoguin la qualitat en la pràctica mèdica i que ens permetin investir vincles de confiança amb les persones que tenem. I desè, volem renovar el nostre compromís amb la ciutadania i amb el país. Volem construir junts la professió del futur al servei de les persones. Moltes gràcies.